Sabeu qui és aquest senyor? Això és un vídeo que corre d'un fil de Twitter d'ahir. Mira, el 4X ja sap qui és aquest senyor. Better Call Saul. Anem a escoltar les paraules de por d'aquest senyor. Té un missatge molt important per tots vosaltres. Anem a escoltar el que diu aquest senyor. Que si no fos per TV3 difícilment hi hauria vídeos en català a YouTube, sapiguem que això ens pot perjudicar, entre cometes, a TV3 a la carta, i per tant és trobar aquest equilibri a l'espera de que hi hagi una aposta pressupostària més decidida perquè hi hagi continguts natius digitals que puguin anar en plataformes com TikTok o Twitch, on TV3 i Catalunya Ràdio ja hi som, i som amb la capacitat pressupostària que té la televisió i la ràdio, però que estem començant a obrir camí i a afavorir que altres creadors i altres productors de contingut en català s'animin a seguir-nos les passes. Per tant, aquesta és una que si no fos per TV3... Molt bé. Un aplaudiment per aquest senyor. Això no és un aplaudiment, és el que es mereix, però... Un aplaudiment, sisplau. Un aplaudiment per aquest senyor. Anem a posar aquí anem a fer aquí un missatge institucional. Us sembla bé? Us sembla bé que fem un missatge institucional dedicat a les paraules d'aquest senyor que es diu Saúl Gordillo? Espera, això no és prou institucional, eh? Ara sí, mireu. Aquestes són les paraules del senyor Saúl Gordillo. Un senyor director de Catalunya Ràdio i dels mitjans digitals de la CCMA. Bueno, pels que no ho sabeu, CCMA són les sigles de Colla de Cavernícoles Mal Enxufats. CCMA, d'acord? Però, quedeu-vos amb això, vale? Aquest senyor és director de mitjans digitals de la CCMA, vale? Director de mitjans digitals, vale? O sigui, aquest senyor diu que si no fos per TV3, difícilment hi hauria vídeos en català al YouTube. Ojo! I es queda tan ample, Es queda tan ample, hòstia! Que èpica que és TV3, La vostra! Que èpica que és, Quina potència, tu, Hòstia, TV3, Moltes gràcies, TV3! Moltes gràcies, TV3, per omplir-nos el YouTube de vídeos en català cada dia. Que èpics que sou, Que èpics que sou, TV3. Molt bé, un aplaudiment per vosaltres. Un aplaudiment per TV3 i pels seus directius. Tinc una pregunta per això, pel senyor Gordillo. Una pregunta, una coseta de res, un petit apunt. No se m'enfadi, No se m'enfadi, senyoria, excel·lència o il·lustríssim director de mitjans digitals de la CCMA. Colla de cavernícoles mal enxufats. Llavors, tota la gent que no estem a la TV3 i pengem vídeos al YouTube, TikTok o fem directes a Twitch i tal, alguns des de molt abans que vostè aprengués que el YouTube i el teletext no són la mateixa cosa, nosaltres quin idioma parlem? Perquè es veu que en català només ho fa TV3, no? Doncs potser nosaltres parlem una altra cosa, no? O què? En quin idioma parla el Pitu? En quin idioma parla? No, calla, potser el senyor Gordillo es pensa que som tots d'Andorra, no? Clar, com que és el país dels youtubers, estem tots allà. Per això TV3 i el senyor Gordillo no ens fan ni puto cas perquè som d'un altre país, oi? No té sentit, oi? Oi que sí que té sentit, això? Perquè si no voldria dir que el senyor director de Catalunya Ràdio i de mitjans digitals de la CCMA
corporació de carques molt enxufats. No teniu puta idea que existeixen centenars de persones, animals i fins i tot ninos fent continguts en català a la xarxa sense l'ajuda ni interès de la CCMA, el senyor Gordillo o cap altra institució pública. Això no pot ser, oi? No. Això no s'ho creu ningú, oi que no? Això sí que no tindria sentit, oi? No, que és el director de mitjans digitals de la CCMA, home, no, que en sap molt de coses digitals, oi? Sap fer el mando de la tele, oi? Sap programar la rentadora, també, i aquestes coses de mitjans digitals, oi? Oi que sí? Bueno, potser, clar, no, ja sé. Potser el problema és que la CCMA necessita una aposta pressupostària decidida per poder, entre altres coses, pagar-li un curset de reciclatge al seu equip directiu. Un curset de reciclatge, un d'aquells cursets rotllo, ofimàtica per boomers, ofimàtica bàsica, per descobrir que es poden fer més coses amb el Windows 95, a més de jugar al Buscamines. Coses com, no sé, què més es pot fer? O sigui, se m'acut així en plan random, O sigui, se m'acut que podria potser fer la seva puta feina, no? Que és el director de mitjans digitals de la Tele3, home! Diu el senyor director de mitjans digitals de la CCMA, corporació de carques molt enxufats, que, tot i les seves dificultats pressupostàries, TV3 està començant a obrir camí i afavorir que altres creadors i productors de continguts en català s'animin a seguir-los les passes. Hòstia, que bé, Caram, que bé que ens obri camí, senyor director de mitjans digitals. Un aplaudiment. Un aplaudiment pels seus mitjans. Jo el seguiria, Jo el seguiria, senyor director, però sap què passa? Que tant jo com la resta de centenars de creadores i creadors de continguts en català, o andorrà, o un altre idioma que no deu ser català, no sé, també tenim les nostres dificultats pressupostàries, sap? El que passa és que nosaltres, en comptes d'anar al Parlament a demanar una morterada de pasta per pintar la nostra cova, estem ocupats, malgrat les nostres dificultats pressupostàries, creant continguts en català a la xarxa, obrint camí i afavorint que altres creadors i productors de contingut en català, a més de continuar fent-los sense ni un puto duro, ajuda ni cap interès per part seva, ara també deixin d'escoltar la merda que surt de boques com la seva. Mira, això és per tu, Un aplaudiment. Un aplaudiment per tu.